Si el que busques són continguts locals, si necessites conèixer la informació més pròxima, de manera immediata, i si et cal escoltar la música més actual, escolta la xarxa d'emissores municipals valencianes. Som la ràdio de casa. Xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i esta setmana vos hem portat a una convidada en molt de trellat. Hola, molt bones. Em diuen Sílvia PSC, més col·loca com a Mistagles, suposa. Vaig nàixer ja fa molt de temps, un 27 d'abril del 92, a Pedreguer, bueno, a Deni, en veritat, a l'hospital. I la meva professió podríem dir que sóc youtuber, però d'infiltrar sóc teleoperadora. Molt bé, Sílvia, moltíssimes gràcies per haver respost a la crida del nostre programa. Un plaer. Com bé has dit, no? Eres youtuber, que diguem és l'ocupació per la que t'hem conegut tanta i tanta gent, però també és curiós com digues, no, jo realment sóc teleoperadora. Clar, o sigui, la meva professió m'agradaria que fos youtuber, però el que em paga al final del mes totes les despeses és ser teleoperadora, però bé, xerrar al final del dia. Parlarem no de les cridades de teleoperadora, sinó de moltes altres coses durant aquesta entrevista. Comencem este repàs. Havies dit que eres de Pedreguer, diguem, encara que nascut a l'hospital de la capital de la comarca com tot el món. I bé, la teva infantesa passa en la Marina, no? Crec que a mitjà camí de Pedreguer i Xàbia, pot ser? O tot exacte, Pedreguer? No, tot a Pedreguer, a un poblet que si Pedreguer ja és xicotet ara, tot i que xicotet però molt orgullós, de menuda és que el meu poble era una meravella, però jo vivia al carrer de dalt de tot, bueno, allí vivia m'abuela, que encara diu la dona, escolta, com si la vera mort de repent. I la veritat que en un carrer de casa i a l'altra banda del carrer muntanya, o sigui, una infància que molts pagarien per haver-la tingut, la veritat. Parlem d'aquesta infància, no? Diguem, és créixer en un medi no exactament rural, però pràcticament rural, i un lloc on entenc que la llengua estava totalment normalitzada. Exacte, o sigui, jo per a mi, sincerament, jo el castellà em pensava que era una cosa igual que l'anglès, que s'aprenia a escola perquè s'havia de saber i el saber no ocupa lloc. Aleshores, fins que no em vaig fer prou més major, no em vaig adonar que això de parlar valencià, que, pues, que som uns poquets afortunats, uns poquets milions d'afortunats, però per a mi va ser el meu dia a dia i conforme em vaig criar des de menuda, així com també una tradició molt valenciana de les cases de famílies de poble d'inventar-nos paraules... I la veritat que són coses que guardo amb molt de carinyo. Igual per això també li he continuat tinguent tant d'amor a la llengua segons ha anat creixent. I una de les coses, no, que contes tu en els teus YouTubes i que potser a alguna gent li ha sobtat és que realment tu ens has contat la teva infantesa, la teva joventut i la teva adolescència en els teus YouTubes. Exacte, o sigui, jo sóc una persona que trobo que no destaque per ser especialment, no sé, experta en cap tema en concret, i trobo que sóc una persona molt normal i per això just em fa les meves històries especials, per dir d'alguna forma, ja sigui al YouTube o per internet en general. Perquè n'hi ha moltes coses de la vida quotidiana, de la vida més normal com pot ser la meua, de les que mai parlem. I a mi m'encanta contar-ho tot. I si algú pot aprendre, perfecte. Si algú se'n riu, millor. I pues, al qui no li agrada, pues, no està obligat a quedar-se. I dic això que és curiós, no? Perquè moltes voltes són temes... D'una banda que, com bé has dit, hi ha gent de la que no sol parlar i ja no estem parlant a lo millor de... Has dedicat YouTube al cagar o coses així. Sí, clar, n'hi ha tot. Però a banda d'això també hi ha temes que fins i tot gent que et veu li sorprèn que parles d'això com puguen ser els complexos, no? De, a lo millor de sóc guapa, sóc lletja, no sé què, hi ha gent que li sobten aquestes coses. Exacte, i jo entenc que això són tot coses mentals i són tot coses objectives, tot el contrari, o sigui, són subjectives a més no poder i molt personals. O sigui, jo quan em mira l'espill no veig el que veus quan em mires tu a mi o quan em veu qualsevol persona quan em veu pel carrer. I jo he arribat a una edat en què me n'he adonat que totes aquestes manies, aquestes, no sé, aquestes imatges que eren... poc relatives a la realitat, per repetir-me les paraules, estaven dins del meu cap, i que jo era una persona completament normativa, i vaig pensar, ostres, si jo que he passat tantes coses, tant de complex, ho he passat tan mal amb mi mateixa fins que m'he sentit a gust, ho he passat així,
la gent que realment pot tindre algun problema, alguna diferència física que realment la fa diferent a primera vista, que no sigui una cosa més de coneixement o de complexes personals, com es sentirà? I vaig dir, segurament hi ha moltes persones com jo, inclús persones que les veig pel carrer i dic, podria ser model de la Victoria's Secret o podria ser model del Calvin Klein. I després arriben a casa i es miren a l'espill i es senten pitjor del que em sent jo. Dic, pues igual, contant-ho, normalitzant-ho, que tots ens podem sentir mal independentment de com ens vega el que està davant, no sé, igual tots arribem o a plorar tots junts o a sentir-nos un poc millor, era la intenció. Podem dir també que en aquest cas YouTube serveix un poc com el divan del psicòleg? O... Sí, sincerament. Jo sóc una persona que parlo obertament que acudisc a teràpia psicològica, és una cosa que no faig des de fa tant de temps, des de fa tant de temps com realment haguera necessitat en el meu passat i per moltes altres coses que m'han pogut succeir com a qualsevol persona. Aleshores, també tindre una finestra on poder expressar-te, on poder soltar les teues idees i trobar ja no persones del teu entorn solament, sinó persones que igual viuen a l'altra punta del món, conforme n'hi ha gent que m'escriu, o de Catalunya, o de les Illes, o saps, jo siguen de Pedreguera i a la província d'Alacant, algú de Castelló, que m'escriu i ha passat per lo mateix que jo. Coses que igual pues, la gent del meu entorn, per A o per B, no ha passat per ixes, igual ha passat per altres, i no s'han pogut sentir identificades i donar-me aquest suport de xica, que a mi això també m'ha passat, estic així. I això és una cosa molt, molt bona de les xarxes socials avui en dia. També és curiós, no?, perquè jo quan pensava en això, jo crec que tu segurament hauràs ajudat a més gent que no la gent et pugui ajudar a tu, no?, perquè en definitiva estàs parlant de coses per les que tu ja has passat. Clar, així ve una cosa que és quina és la intenció i quina és la finalitat del que jo faig i el que acaba rebent. Jo m'hi ha molts vídeos, n'hi ha hagut vídeos molt durs, però molt, molt durs de gravar, en els que he hagut de parar, he plorat davant i fora de càmera i que ho he passat realment mal perquè eren experiències que m'havien fet molt de mal, però pensava per missatges que vaig rebent d'adolescents o de gent més adulta o de gent més major, que dic, això li pot servir a la gent. A mi m'haguera servit en el seu dia si no ho haguera sabut, si no ho haguera d'haver viscut per a saber-ho. I quan ho he compartit i m'he despullat anímicament ahir davant del micro i davant de la càmera, ja no m'he trobat sols en gent a la que he ajudat, perquè havia passat per una cosa semblant, o estava passant, o estava a punt de, i li ha vingut millor, sinó que he trobat un recolzament que m'ha ajudat una barbaritat. Jo n'hi ha moltes parts de mi mateixa, de la meva inseguretat pròpia, com trobo que pues, totes les persones, per desgràcia, més que per desgràcia, podem tindre, que les he lluitat moltíssim, a part, òbviament, en ajuda professional, o sigui, això no és, saps, Mr. Wonderful, de jo me lo guiso, jo me lo como en mi casa, no va així, però el suport de la gent que no et coneix de res, que és totalment objectiva, que no ha de per què ser simpàtica amb tu, no ha de per què donar-te la raó, i així i tot et faci una palmadeta a l'esquena que dius, xica, no estic soles en este món. De vegades sembla mentira, però ho necessitem. I jo, tot i que sóc una persona molt social i molt de riure i molt de xerrar amb qualsevol persona, doncs justetes persones com jo, que potser semblen més extrovertides, és la frase eixa mítica, que no sé si té autor o no, però d'estar envoltat de gent i sentir-te soles. I moltes vegades en els últims 5 anys des que estic a les xarxes, aquesta sensació se m'ha anat al parlar amb persones que no sé ni quina cara fan, que no sé ni quant me deixen, ni quin és el seu perfum preferit, ni on els agrada eixir de festa, simplement mos coneguem a través de comentaris i missatges que hem intercanviat per internet. I això és un recolzament i una espècie de suport anímic que és una cosa que suposa que en un futur la psicologia, els estudis sociològics, o sigui, ho abarcaran perquè diran això, és una cosa brutal que, òbviament, doncs fa 10-15 anys això no estava. Has parlat de vídeos durs, entenc que el més dur de gravar de tots fos aquell de l'avortament. Correcte, és, quan tinc un vídeo dur penso en això, en tinc d'altres, però això és el que més em va costar. I és una cosa que vaig explicar també en el vídeo, però en el moment, reconec que igual no estava preparat per a fer el vídeo quan el vaig fer. Però jo, clar, tinc una audiència que tot i que s'ha anat fent gran, igual que jo m'ha anat fent gran en els anys, en aquest moment jo tenia moltes adolescents, més de les que m'hagués agradat i més de les que m'agrada reconèixer, escrivint-me, i persones no tan adolescents, gent que entre allà 10-15 anys parlant-me en pla de ai, és que pense que puc estar embarassada, no sé què fer, i em venien en dilemes que jo recordava haver tingut uns anys enrere, aleshores per això vaig pensar que era tan interessant. El que em va trencar per dins, tot i que va ser millor la resposta positiva que la negativa en el sentit de que em vaig trobar, si m'havien escrit 10, me'n van tornar després d'aquest vídeo 200, passant per lo mateix o que havien passat per coses inclús pitjors del que vaig passar jo. O sigui, jo, clar, se m'emborronen els pèls només de contar-ho, que això és una cosa que la ràdio no pot ensenyar, però us ho dic, perquè va ser una cosa de tant de contacte humà
perquè sí, jo soc molt pallassa i soc de agarrar la càmera i conte qualsevol xorrà i em queda més ampla que estreta, però penso també que aquesta part humana que ens connecta amb persones en les que potser sols tenim una cosa tan forta però a la vegada tan, tan insignificant, per dir-ho d'alguna forma, en gent que no coneguem, que vaig sentir una connexió ahir en una comunitat de, ja et dic, més de 200 dones, que vaig al·lucinar, bueno, i molts homes també, que les seues parelles o germanes, amigues, que havien passat per situacions, i gràcies a jo explicar com em sentia i llegir els comentaris de moltes altres dones, van saber el que havien fet bé o el que haurien de millorar si es tornaran a trobar una situació així, de com donar-li suport a una persona propera. No, són coses que al final no aprenem, no, o sigui, no naixem apresos en això, i d'escoltar altres persones sempre podem aprendre, però ja no sols de mi, ni que fora jo així el Dalai Lama, ni mucho menos, o sea, de qualsevol persona pensa que podem aprendre. Sí, però no deixa de ser, és que ho has explicat molt bé, vull dir, tu potser tenies ahir 20 i pocs, o quan ho corregué fins i tot menys, i hi havia gent de 30 i algo que potser estava en la situació, però tu ja l'havies viscuda, con la qual és ixe el canvi d'experiències. En aquesta entrevista d'avui hem anat prou a saco, no? Hem començat molt, molt fort. Anem a intentar posar un poc de context històric. Tu comences a fer YouTubes quan estaves a Londres. Exacte. Jo, vull, ara les dates sí que se m'aniran del cap totalment, però jo, si no m'enganya, el 2012-2013 me'n vaig anar a viure a Londres degut a la gran situació laboral que vivíem així al nostre estat, igual que la que vivim ara. I quan ja portava allí un temps, i mira que companys de la feina que veuen que m'agrada xerrar, però si no es nota i ningú havia notat així, ja em deien, xica, tindries que fer, hauries de fer-te un canal de YouTube i explicar com et maquilles, jo que sempre m'he maquillat fatal, o sigui, soc, vamos, o sigui, la Carmen de Mairena em pega a mi mil patades. Però sí que m'agradava sempre comunicar, i sempre que em trobava en algú soc una persona molt empàtica i era, pues, ai, que tens un problema, deixa'm solucionar-te, jo t'explico el que m'ha passat a mi i llavors així no podem arribar a un punt en comú. I al final, quan va passar lo de la Carolina Ponset, que va tindre unes declaracions molt desafortunades, i jo que en aquella època era de garar al Facebook, que es gastava com, vamos, més que ara Twitter, jo escrivia ahí uns escrits que tenia tota la gent del meu entorn que tenia d'amistat, però fregida. I ahí va ser quan vaig dir, jo, esta dona necessita que m'escolte, perquè llegir-me no va llegir-me, no som amigues al Facebook, no va llegir-me. Dic, li ho escric, li ho envia i després vaig dir, no, que m'escolta enfadar, perquè estava, però encès en flames, ah, de veritat. I el vídeo, perquè pareix que tinc ahí pues, una granera així a l'esquena i per dins de l'esquena també, perquè pues, la mobilitat, la forma de parlar, d'expressar-te, això va canviant en el temps. Però vaig agarrar la càmera, em vaig agarrar allí, vaig pegar el tostó a la meva xapa, que en aquell moment tenia que ser un vídeo de 2 minuts i jo ho trobava com a, ui senyor, esta dona la veuré dormit. Li ho vaig enviar, la vaig etiquetar, no sé si pel Facebook o pel Twitter, si ja estava, no me'n recorde. Li ho vaig enviar i amb més que més ampla que estreta. Clar, quina és la meva sorpresa, que jo el vídeo no l'havia posat en ocult ni res, tampoc era la idea de posar en ocult, jo volia que ella el veguera. Però troba que el va veure tothom menys jo. Això crec que ho comentaves en una entrevista, no? Que va ser per Twitter, crec que portes des del 2012 o 2013 en Twitter, i crec que l'etiquetar és l'única cosa que vas aconseguir va ser que te bloquejara. Sí, em va blocar. Sí, l'efecte Toni Cantó va ser automàtic, em va blocar i ahir ja va fer referència a coses que vaig dir al vídeo en alguna entrevista que va fer, saps, per aquell moment. Aleshores vaig entendre que l'havia vist i em va blocar. Aleshores entenia que no em va blocar per gust, sinó que va veure alguna cosa. També jo molt fina de posar el títol del vídeo Calla la boca, Carolina Ponset, saps? Ella haurà pogut ser un poquet més dialogadora, però no. Però sí, jo em vaig sorprendre perquè jo vaig penjar el vídeo, jo me'n vaig anar a sopar amb uns amics que venien d'Espanya a veure'm allí a Londres i estiguen sopant, de repente em ve caig. Jo la revista 3D sí que ho seguia moltíssim perquè al no tindre ja mitjans públics, per desgràcia, a nivell de valencià, jo deia, hòstia, jo, la revista 3D per a mi això és, vamos, un emblema, per a mi això era com lo més de lo més, saps? Com si ara m'escrivint a Marilyn Manson, o sigui, a ese nivell. I de repent ve que han compartit el vídeo jo, i m'escriuen demanant-me permís per compartir-lo, i jo dic, ai senyor, i en un infarto quasi. Quan ho miri al cap del cap de setmana, m'havia escrit no sé molta gent, clar, i a mi no em seguia ningú, jo no era ningú, a mi em seguien les 4 persones que sabien que estava jo mal del cap ja, i de repent em ve caig, no sé si va arribar a les 100.000 visites al primer cap de setmana, una burra, i jo al·lucinant, i dic, però 100.000 persones han vist això, per què? O sigui, què l'han trobat? Clar, els de 3D estaven darrere que ho havien compartit, òbviament, però clar, jo dic, això com ha arribat a tanta gent? I ahir també vaig descobrir a molta comunitat de valenciano parlants que jo vaig al·lucinar de tot el suport que n'hi havia a la llengua per xarxes, perquè era una cosa que no havia consumit per xarxes,
no ho havia buscat, tampoc havíem debatit massa, més que a nivell de engreixar la gent del poble, els teus coneguts i això, però no sabia que era una cosa tan cridanera, no sols per a mi, sinó que em va agradar en certa forma que n'hi haguera tantíssima gent a la que també li va trastocar aquests comentaris. Clar, perquè tu estàs dient que te'n vas a Londres, tindries aproximadament 20 anys quan te'n vas a Londres, no? Sí, correcte, sí, 20 anys. No, sí, 2012-2013, sí. Això vol dir que, per exemple, tu a nivell de socialització, a nivell de festa i tal, tota l'explosió de la música en València i tal, l'havies viscut o només de refiló? Que va, o sigui, jo per a mi d'adolescent, jo tenia el mateix nivell al Canto del Loco, al Marilyn Manson i la Gossa Sorda, per l'amor de Déu. A veure, coneixia Obrim Pas, sí. Però així anem a dir una cosa molt clara ja de primeres. A la Marina es parla molt en els accents oberts. I jo Obrim Pas, mira que ara ho adoro, eh? Mira que en els anys he sabut estimar-ho. Però en aquest moment jo ho escoltava i em sonava superestrany. En canvi, la Gossa Sorda de Pego d'ell al costat de casa, doncs jo per a mi Nadal era pues, això com el Marilyn Manson o el Dani Martín del Canto del Loco. Jo tenia allí que em faltava un pòster perquè a la Super Bravo i a aquestes coses no eixien pòsters d'ell. Que ara n'hi serien perquè van pegar molt fort. Però clar, per a mi va ser la Gossa Sorda. Jo me'n vaig a Londres i estiguent a Londres ja quan es comença a tindre a molta gent jove que en seguís valenciana i es comencen a dir-me, escolta Zo, que jo no sabia que era Zo, caga de l'orito, escolta Auxili, escolta Smoking Souls. Clar, a mi ahir m'estaquen una quantitat de grups espectaculars i meravellosos, que això ho arriba jo a tindre en 15 anys i no portaria un tatuatge d'un grup valencià, em portaria 30.000. I em porten unes cançons que a mi em fan, vamos, però que la roba interior tremole, i clar, jo quan me'n torno així, ja fa 2 anys i pico, això per a mi va ser el millor estiu de la meva vida. O sigui, millor que quan tenia 15-16 anys. O sigui, em va saber mal que la Gossa Sorda, eixe adeu jo el vaig viure online, per desgràcia, però ahí estava l'stream mirant-ho tot bé. Però clar, jo, tota la fogata que n'hi ha hagut en la música en València és una cosa que jo m'he perdut completament, ho he viscut després. Clar, les amigues de la meva germana, que tenen 4 anys més que jo, clar, elles han viscut el seu moment de joventut esplèndida, pues, tot el sorgiment de grups dels que jo ara admire i una barbaritat encara que els conega personalment. I em diuen, va, però si són de Pego, Smoking, estos que són d'Ontinyent, Auxili i tal. I jo, però com que són de? Pues com si Marilyn Manson fora d'Ondara i jo de Pedreguer del poble del costat, o sigui, això li lleva qualitat. I he viscut ahir una cosa, quan vaig vindre d'anar-me'n als concerts, a primera fila, amb les xiquetes de 13-14 anys, des de si fos demane perdó, a colzaes i a plors, però com si estiguera a primera fila de U2, saps? O sigui, espectacular. Està bé això. Anem a tornar al canal de YouTube. El vídeo de Punt 7 és realment el primer o abans ja n'hi havia algun? Ahir he de confessar. Sí, ahir he de confessar perquè tot i que el canal de YouTube encara no es dia Mistacles perquè no era la idea, sí que és veritat que poc abans d'això jo vaig començar un blog de viatges però escrit, i com a la web on posava, al web on tenia el blog per escrit no em deixava d'afegir vídeos, els posava directament a YouTube i compartia l'enllaç i així ja es podia visualitzar des d'allí, però eren vídeos d'un minut, doncs jo per Roma i feia 4 imatges per Roma i després em muntaven una musiqueta de fons, però jo ni parlava ni mirava a càmera, vamos, per favor, que m'estàs contant? Això em moriria de vergonya només de pensar-ho, i així no vaig fer el ridícul després moltes vegades. Però el primer vídeo ja que va ser jo parlant a càmera sí que va ser el de Carolina Punset. Abans d'això, doncs, 2-3 vídeos van ser d'un par d'atraccions, Roma i París, si no m'enganye, però ahir no t'ho sé dir segur. Que suposa que estaran ocults perquè ja he consultat el perfil i no apareixien. Home, a internet diuen que res es pot amagar, que tot sempre es troba, però per desgràcia, i molt boba jo, vaig borrar molts vídeos, inclús dels primers que vaig fer, perquè al principi jo volia fer-ho tot en valencià, en castellà i en anglès, ahí, ella, l'escola d'edició més oficial de YouTube. I després ja me vaig adonar que jo en castellà sona, pues, això, com si hubiera nascut en una aixa a la mà, i que en anglès no m'expressa igual. En expressions que en valencià li peguen 1000 patades a qualsevol altra llengua, em perdó a qualsevol altra persona que sols parli a 3 llengües. Però sí, lo pitjor que vaig poder fer jo va ser borrar vídeos que per desgràcia ja no puc recuperar. Però vídeos jo parlant a càmera fent el ridícul més absolut, si ara és fer el ridícul, lo de fa uns anys això no tenia nom. Clar, perquè en aquest moment realment tu feies els vídeos igual que ara, simplement per estar en contacte amb una comunitat. Però clar, el teu cas era el d'una persona que estava vivint fora de València, és a dir, que estàs vivint en Londres, que coneixes a gent de tots els llocs,
I ahí ve, diguem, la teva relació amb les llengües i el canal de YouTube, en el sentit del que acabes de comentar, que tu has arribat a fer vídeos en tres idiomes i sobretot la faenaza dels subtítols. Clar, o sea, jo subtítols des d'ací, tots els meus perdons, però jo no sóc superwoman, no puc intentar ser-ho tampoc. Un vídeo de 10 minuts jo xerrant, que jo xerre més, 10 minuts, en subtítols, a la velocitat a la que jo acostumo a parlar quan estic davant la càmera, que pense que li estic parlant a una persona que mantén el meu ritme, i conforme parlo jo que m'invente la meitat de les paraules, puc tirar-me perfectament 3 hores posant subtítols. 3 hores posant subtítols, després de 3 hores editant, quan ha tingut un ordinador així a roïnoset, o un editor així a lentet com el que tinc ara, que és una meravella, una meravella. I després, a part, les hores que t'has pegat ahir, entre que s'ha pujat i ho has preparat i ho has penjat i tot, i fer-ho públic, bueno, és que n'hi ha una feinata darrere, bueno, el temps de gravació, etc., cada vegada vas optimitzant més, però tot i això, n'hi ha molta feina. 3 hores extra per a posar-ho en altra llengua, al meu parecer, no li veia que realment em valguera, em pagara la pena realment invertir aquestes hores. Perquè realment al final del dia el que m'anava a veure a mi és perquè m'escoltava en valencià i entenia el valencià, vull pensar, després hi ha molta gent que no l'entén del tot però fa per entendre'l, poquet a poquet, que si ningú s'exigís res. Però clar, dic, per a què vaig a posar subtítols en castellà? No n'hi ha prou contingut en castellà, dic, i en anglès? No estan prou mal del cap els americans i els anglesos que tindran que vindre a veure'm a mi? Dic, no caldrà. Una de les primeres coses, no, que apareixes és la salutació de Hola Trastos. D'on va néixer la idea? Doncs Hola Trastos era perquè en el moment en què jo entro a YouTube, ahí estan els grans youtubers de, que encara continuen sent els grans d'ara i anteriors, i cadascun tenia la seva salutació com personal i tal, i ja si deies hola xics i xiques, i ara com no, perquè això ho diu aquell, això ho diu allò, i dius no vas a copiar-li a ningú, que no vas a ser la còpia de la versió així, la marca blanca. I jo la veritat és que, sense pensar-ho massa, un dia vaig dir hola Trastos i ahir es va quedar. Però perquè jo, el meu gos ja de l'època, igual que el d'ara, ai, el meu Trasto. Clar, que n'hi ha molta gent que Trasto és com una cosa que no serveix per a res, però per a mi Trasto és com aquest xiquet així que té un poquet de picardia, que diu, que Trasto eres, t'estàs guanyant una xanglà. Però suposo perquè això ho he escoltat en casa tota la vida, de Trasto, de que bitxo eres, per dir-ho d'alguna forma. I després està el nom de Mistagles, que és per les etiquetes. Correcte, és la pitjor decisió comercial i de màrqueting de la història, però que ara ja s'ha quedat ahir i li tinc pues, prou de carinyo, que m'ha acompanyat durant molts anys i el nom no s'ha queixat de mi, no vaig a queixar millor d'ell ara. Però això, la senyoreta sense etiquetes, que al final voler viure sense etiquetes és voler enganyar-se a un mateixa, però bueno, ahir estic jo rectificant. I sobre la temàtica del canal, diguem que el primer vídeo pràcticament i el bombazo fou en el de Carolina Ponset, que de fet al principi de tocava entre cometes parlar de política i crec que no estaves tampoc molt interessada en seguir per aquest canal, o sigui, per aquesta via. Correcte. I diguem que realment del que tu parlaves i del que has parlat és d'autèntiques frivolitats. Exacte, jo sempre m'he anat a coses quotidianes o coses que estranyen en coses molt normals, com pot ser quan treballava en la tenda de roba i em succeïen ahir unes històries, uns clients que se'ls anava al cap i dic, això és una cosa que fa tot el món. Tot el món anem a les tendes i anem a comprar molt roba, anem a comprar altres coses, i jo no he vist això mai com a clienta, dic, per què com a dependent en troben aquests personatges? Dic, això la gent està que pixar de la risa quan ho escolta, perquè mos pensem que aquesta gent que està com una cabra sol exige les pel·lícules, i a la vida real també està. I en el tema d'això del primer vídeo de la Carolina Ponset, mogolló de gent em vas començar a seguir exigint-me un contingut polític, quan jo, tot i que la política m'interessa moltíssim a nivell personal, és una cosa que, tot i que puc donar el meu punt de vista, segons en algunes coses, algunes mesures, saps? Coses puntuals, parlar de política com en general, des del meu punt de vista i dins del que jo vull fer dins de xarxes, és una cosa que no m'agradaria, que perquè el meu contingut atraiga a gent de totes les edats, però sobretot gent jove, que com intentar fer que pensaren igual que jo, saps? Com adoctrinar-los, que separar més tabú no pot ser en esta vida, però que no m'agradaria que es prenguera com a que jo dono el meu punt de vista polític perquè vull convèncer a ningú del meu punt de vista. Jo respecte a tot tipus de gent, a veure, sempre hi ha excepcions perquè hi ha coses que no es poden respectar en esta vida, però clar, jo des d'un principi no he de fer política, tot i que deixe prou clara la meva postura, sinó que ha sigut més una defensa de la llengua, que es troba que és el que més em pot picar en esta vida, i de les coses que m'han sorprès, ja siga per falta de parlar-ne o per coses que tenim molt normalitzades i que no mos parem a pensar-les.
Hi ha qui ha afirmat o qui ha insinuat que tu feies els vídeos en valencià per aconseguir alguna cosa. Has aconseguit alguna cosa per fer coses en valencià? Sí, he aconseguit moltíssimes coses, penso que així jo, bueno, vaig a confessar-ho, perquè estem així en confiança, vaig a confessar-ho. He aconseguit que en 20 anys em diguin de quin mal em puc morir sense ser ningú, sense ser ningú. Jo només tenia un vídeo que va arribar a moltíssimes visites, per sort o desgràcia. Per sort, perquè sempre la part bona ha de pesar més que la ruïna. Però jo vaig començar a parlar en valencià perquè m'he criat en valencià. Quan dic en aquest vídeo, que trobo que ho dic i ho he dit 30.000 vegades perquè ho sent dins del meu cor, jo vivia, jo parlava, jo cantava, jo somiava, tot en valencià. Entonces, en Londres he parlat, he aconseguit més faenes perquè n'hi haguera gent que parlava català que perquè n'hi haguera gent que parlava castellà. Aleshores, quan a mi n'hi ha gent que ve a negar-me la meva realitat, això és una cosa que a mi m'ha dolgut moltíssim. I és una cosa que al vindre d'un poble valenciano parlant, com és de la Marina Alta, que no és per res, però el rovellet de l'ou, saps? La terreta, lo millor del món. És una cosa que a mi, l'únic que m'ha portat, així en general, fer vídeos en valencià, a part de fer una comunitat fantàstica de persones valencianoparlants, i no valencianoparlants, però que l'entenen i li agrada i vol veure aquest contingut, a part de tot lo bo, he vist lo pitjor que pot haver i l'odi més surrealista i més irracional de l'ésser humà per una llengua, perquè parli una llengua. Que n'hi ha gent que em puga odiar o desitjar moltes coses roïnes per això. Em pareix surrealista i fins que ho vaig interioritzar i em vaig adonar de estàs vivint això de veritat? Sí, això és el que m'han dut. Milions no, però que si algú vol, ara al final del programa, si voleu, que vos deixi el meu número de telèfon, em feu un bisum i ja està, però... I com diem, et fas viral per un vídeo sobre temes polítics i en certa manera està relacionat, no? D'una banda tens el contingut, diguem, frívol, els de Yahoo Respostes, per dir alguns, ui, que fa temps que no fas, per cert, del Yahoo Respostes. I junta a aquests vídeos de coses, això, no? Bogeries que fa la gent, botigues de roba, etc. Trobaves, doncs això, el de Carolina Ponset o aquell que te sinceraves en l'avortament o tots aquests, diguem, en un contingut que podrien servir d'ajuda a gent més jove, diguem, te mouen aquestes dues coses, no? El yin i el yang de la frivolitat i del contingut lleuger, no? Per passar l'estona i del contingut profund, que en definitiva són reflexions que tu fas perquè suposa que vols tirar alguna cosa. Exacte, o sigui, hi ha molta gent que veu les xarxes socials com a un negoci, i avui dia ho és, és un negoci, i jo sincerament, si hauria sigut un poquet intel·ligent i ho hauria volgut encarar com a un negoci ja fa anys, tots aquests continguts d'aquesta barreja igual d'haver separat un poc més, perquè entenc que el que li agrada veure jo posant les pus sobre les is a una xiqueta de 20 anys, a una dona feta i dreta com és la Carolina Ponset, igual no li interessa tant el mateix contingut a aquesta persona que el vídeo de l'avortament o un vídeo jo ahir parlant de Marilyn Manson i totes les barbaritats sempre consentiment sempre en el seu consentiment que li faria. Però, clar, jo al final sóc una persona, com totes les persones, tenim mil gustos, mil coses que ens poden emocionar, excitar, agradar, fer plorar, que ens disgusten, que ens agravien. I al final el que he decidit ha sigut posar-ho tot junt. I al final sí que és un poc com el que dius tu. Tot i que tracte 30.000 temes, 30.000 coses, al final sempre les porte al meu fil. Al meu fil de les coses més absurdes, des de Yahoo Respostes, que ja és que no puc fer més vídeos d'aixòs, perquè és que les tonteries avui dia les veus per la tele. O sigui, tu poses el noticiari i ahir cada, vamos, per favor, qualsevol president o qualsevol ministre o ministra que t'agarres, Ayuso, de 3-6 salutacions, o sigui, escoltes cada cosa i llitges cada cosa que dius, però si Yahoo Respostes és la Wikipedia avui dia. O sigui, és que més exagerat ja no es pot fer, la realitat ha superat la ficció ja fa temps. Però sí, al final tots els meus vídeos al final acaben siguent, doncs ja siguen temes més profuns en els que intente donar-li un toc més de serietat, però trobo que al final acaba siguent una pallassa un poc i el meu mètode per a superar-ho tot sempre ha sigut treure-li el punt de riure'm i treure-li el punt divertit i el, bueno, doncs aprendrem d'aquesta i és el que intento fer en tots els temes que toque, ja siguen coses molt de, per l'amor de Déu, com n'hi ha gent que pensa aquestes coses o mireu què m'ha passat, doncs mira, mos riurem, ara ja ha passat i la pròxima ja ho sabem, ja ho sabeu vosaltres també ara. Abans dies, no, que potser les xarxes socials no t'han servit com a negoci, que podrien haver-ho sigut, però que no ha sigut el cas, però sí que t'ha servit per a socialitzar, és a dir, tu eres una valenciana a l'exili que se connecta amb València mitjançant el canal de YouTube. Exacte, o sigui, jo això sí, o sigui, jo no era ningú, continua sense ser ningú, o sigui, ni que jo faria la Beyoncé, ni molt més, però la cosa està en que, clar, jo a tot això, jo durant, si porto 5 anys a YouTube,
3-4 els passe a Anglaterra, fora de la terreta, i clar, quan algú em reconeixia pel carrer, o inclús quan vaig anar de viatge a Estats Units, allí vaig conèixer el cantautor Daniel Rosé i em va reconèixer, allí hi ha una taqueria, que jo no sé, això, la cara de coxina que portaria, perquè jo estava allí menjant que se me cauia tot el formatge pel costat de la boca. Però clar, aquestes coses jo al·lucinava, com, buah, m'han conegut, i la gent que anava era com, buah, tia, que t'han conegut. I ja quan arribi així, ja em trobe en gent que en els concerts, on siga, que se m'han arrimat, i se me tornen a posar els pares de punta, perquè gent que se m'ha arrimat plorant, emocionat, conforme m'ha arrimat jo a gent que admire, i això m'ha costat molt d'entendre. I tota aquesta unió, i molta gent que he conegut a través de xarxes, que em segueixen des del primer vídeo, i m'han escrit des del primer vídeo, i continuo mantenint una certa amistat, per dir-ho d'alguna forma, a través de les xarxes, i mos en compte coses que igual ni les nostres famílies ni amistats més properes de la vida real, si se li pot dir, no s'han contat, ni hem confiat, i mos han ajudat, i creat un poc de comunitat que jo no tenia, ni sabia que això es podia aconseguir. I això és una cosa que, és que si em digueren, tornes a començar des de zero, però es comences ja tinguent a esta gent que ja t'acompanya, o sigui, sense seguidors, em refereix que tot el bo que m'ha portat les xarxes, jo firmaria ja. Jo tiraria el meu canal, però ja, ja mateix, si poguera. O sigui, si em digueres canviar la qualitat de seguidors que he tingut per un milió de... Bueno, un milió és molt, eh? Un milió és molt. No, però t'ho dic en sèrio, un milió de seguidors no ho faria. Per què? Si no he d'arribar, no he d'arribar. Però si m'he de quedar en 10.000 o 13.000 o els que tinga i són com els que tinc ara, firme ja, vamos, que es queden així. Es posen nòmina, si puguen. Un milió no deixa de ser una xifra i el que tu tens darrere és una comunitat. Exacte. I n'hi ha molts youtubers grandíssims que han tingut 10 milions i després és qualsevol escàndol, perquè al final, per molt bo que sigues amagant la part teua personal, tot ix, tot ix. I una cosa que sé és que si em fera famosa no tinc res que amagar perquè ja ho ha contat tot, jo. No podem treure'm res més. Però n'hi ha molts influencers de xifres altíssimes que de la nit al matí ho han perdut tot. Ho han perdut tot per cagar-la. Jo no vull que se nivell d'estrès, per l'amor de Déu. Jo sóc teleoperadora. Jo, si voleu un mòbil, una bona tarifa, crideu-me. Jo me ho poso. Però jo no vull perdre-ho tot de la nit al matí per ser jo. Això no, aquesta pressió no cal. I en la gent que em segueix, em sobra. Si no puc ni contestar-los a tots, que tinc ahí mil converses i tinc els que els agrada Marilyn Manson, els que no els agrada, els que són d'esquerres, els que, pues xica, pues no són d'esquerres, però la música en València es flipa i ahí estem comentant-ho tot i que a volta que hi ha un videoclip, ahí estem tots com a locos. Tinc els meus grups d'amics. I de fet, tu, estant en Londres en la botiga de roba, que estaves bé, tinc entès, no?, que, no, que estaves a gust i tal i qual, sí. Te'n vens a València, digue'm indirectament pel canal de YouTube, era... Correcte. Una cosa que algú anomena alguna volta a punt. Correcte, exacte. O sigui, jo, tot i que puga criticar tant a punt com a Canal 9 en el seu dia, i igual que li podria criticar a la primera, val? Inclús les coses criticables, jo l'oportunitat que se'm va posar damunt la taula des de punt, això és una cosa que no podré... Bueno, des de les productores des de punt, però òbviament a punt ahir, saps, aprovant-ho, és una cosa que no podré agrair mai suficient, perquè la gent, òbviament, sempre, doncs, òbviament, això és una cosa pública, jo ja no he continuat treballant en apunt per a cap dels programes en els que estava col·laborant, ja sí que perquè el programa s'ha acabat o per X o per A, però, i la gent, ai, no et fa pena? No, perquè ho he disfrutat, ha sigut una oportunitat que he disfrutat més del que m'haguera pogut imaginar. Jo no he estudiat comunicació, no he estudiat periodisme, no sóc precisament la xica més guapa per eixir per la tele, que diguem, ni la més intel·ligent, però ha sigut una oportunitat que gràcies a les xarxes se m'ha obert. I ahir sí que he de reconèixer que la Televisió Pública Valenciana ha obert ahir una finestra que a altres mitjans convencionals d'altres cadenes, ja siguin privades o públiques, no s'han atrevit a fer encara aquest pas. Aleshores, jo ho agraïsc, que igual jo no era el que esperava, no era el que l'audiència esperava, doncs escolta, és normal, no li podem agradar a tothom, però l'oportunitat de poder haver estat maquillat com una superestrella en un plató, en gent ahí, en càmeres, en una professionalitat i veure tot el que n'hi ha darrere, això és una cosa que no podré tornar mai en diners, ni els ho penso tornar en diners tampoc, però ha sigut una molt bona experiència i una cosa que si no haguera sigut per les xarxes no haver aconseguit. No me n'haver vingut així i ara estaria altra volta en Londres. Jo ara estaria en Londres. Si no m'haveren cridat, si no hagués sigut per les xarxes, jo estaria en Londres cobrant un jornal que el meu jornal d'ara s'arrupiria al seu costat. Però no passa res. Jo sí soc molt feliç.
Així tinc el solet, tinc la platja, tinc 5 biquinis, que això jo en 6 anys en Londres no ho he tingut, perquè no em feien falta. I la veritat que al final ha sigut tot una roda que, doncs sí, doncs aquell primer dia que em vaig posar a criticar la Carolina Ponset, igual no vaig imaginar que 5-6 anys després, ara estaria així, saps? Parlant des de Ràdio Godella, ni que haurà passat tot el que ha passat fins així. Sinó que gràcies YouTube, tot i que podries monetitzar un poc millor, però gràcies. És molt interessant el que has dit, n'hi ha coses en què m'he sentit identificat, en d'altres menys. Tu te'n vens de Londres, si no m'equivoque, Assumptes Interns era, no? La primeríssima... Correcte, etapa. En aquella primera temporada d'Sketchos jo ja vaig començar a gravar-los des de Londres. O sigui, jo ja part de la primera temporada la gravé des d'allí, la primera temporada al final acaba siguent primera temporada part 1 i part 2, que al final ho acaben enganxant tot, i jo quan me'n torne és perquè des d'Assumptes Interns jo ja havia gravat també del Twist al Tweet, un programa ja en la Moa Iaia, que la Moa Iaia superestrella mundial ja, per favor, o sigui, Sària Montiel, cuidao, que arriba ma abuela. I d'ahí faig molt bona lliga i conec a persones molt, molt, molt interessants que es fixen en mi per al matí a punt, que era el matinal que n'hi havia, i jo anava a col·laborar una o dos vegades a la setmana. I fèiem així un repàs per coses de les xarxes i tal, que al final no era el que jo m'esperava, doncs clar, però perquè jo visc en el meu món de república perfecta de YouTube, on jo faig el que vull, poso el que vull i no hi ha ningú que em controli. I això és una cosa que a mi em va costar d'entendre, de la televisió i dels mitjans públics. Després d'ahir vaig continuar també una temporada en Assumptes Interns, tot el que eren els sketchos també des d'ací Espanya, vam gravar un parell de cosetes i em sabria mal ara deixar-me algú, però clar, després d'ahir ja me'n vaig anar a la ràdio, a Sessió Golfa, i clar, i ja, doncs, ja m'ho passava a pipa perquè ja era més el meu rotllo. Però així no i tot, mai vas a pensar igual que tot el món, i si eres fidel a les coses que tu penses, has de ser conseqüent en els teus actes. I el que no pots fer és criticar una cosa i continuar fent-la. Així no que... I per això, niños, soc teleoperadora. Bé, puntos suspensivos. Parlem de més coses. Després de passar per la tele i per la ràdio i per tantes coses, has guanyat molts followers o al final tampoc? Doncs la veritat que no. Passar per televisió, per ràdio, etc. També depèn del programa que t'agarres, perquè així a Godella teniu tota una superestrella que és Nerea Sanfe, que jo, vamos, l'adore, perquè és, vamos, una passa de tia, tant davant com fora de la càmera, també ho he de dir. Que n'hi ha molta gent que té una cara per un costat i una altra per l'altra, no és el cas de Nerea. Però ella, per exemple, sí que és veritat que el contingut que ella crea o del que ella es veu a xarxes sí que és una cosa que la gent que estem més per Instagram i tal mos pot semblar més cridanera i la podem seguir. Jo el contingut que vaig estar creant mentre se'm veia la cara, la veritat que no era una cosa, jo no m'haverà seguit, jo m'haverà bloquejat, jo haverà anat a denunciar-me algun post en plan de coenta, eres coenta, fora d'ací. Però la veritat que no, a part que mentre vaig estar en televisió i ràdio, ahir, clar, això requeria una quantitat d'hores, clar, la gent veu el jijijaja, com en els vídeos de YouTube, al final ahir sí que és una similitud molt, molt acertada. La gent veu el jijijaja i la gent no veu les hores que n'hi ha darrere de preparació de guió, perquè sí, senyores i senyors, n'hi ha guions a tots els llocs, la gent no veu les hores que n'hi ha de postproducció, de preparació, les hores que et passes a l'oficina, i hores tiraíssimes, i jo al final no tenia vida social, que jo ara sóc pobra, però tinc una vida social. També és veritat que una pandèmia pel mig no m'ha ajudat massa, però jo no tenia temps per a fer vídeos. No tenia temps per a fer vídeos i ni m'hagués pogut plantejar fer escrits, ni fer podcast, ni fer vídeos exclusius. Com anava a fer vídeos exclusius si potser em tirava 2 mesos sense penjar una cosa? Aleshores, al final, per a guanyar followers, que es diu, has de ser molt constant en xarxes o pegar molt fort en alguna cosa. I jo ni estava pegant fort, vaig abandonar les xarxes per complet, que de fet he pujat més este últim any que l'any i pico que vaig estar per televisió i ràdio, i al final és això, em vaig deixar el que més feliç em feia, per desgràcia. Tu i jo hauríem d'haver parlat abans. Jo tinc una altra lectura d'això, i és que, vull dir, fins a quin punt el món de les xarxes necessita dels mitjans tradicionals? A veure, ahir sí, eh? Ahir sí que t'he de dir que s'ha vist molt, des de ja fa anys, per desgràcia, que s'ha criminalitzat la postura dels influencers, i jo no m'incloc com a influencer, sinó la figura d'influencer està molt criminalitzada pels mitjans convencionals, perquè s'han vist que han perdut cometes, un públic que se n'ha anat a les xarxes, que se n'ha anat a internet a consumir contingut que abans consumia de la televisió. No, perdonen, senyors. Les televisions
els canals tradicionals, els programes tradicionals, no han perdut gent, han perdut gent de la que ha anat faltant per edats, malalties o el que siga. La gent jove, la gent de 20, al voltant dels 25, fa 5 anys, quan ja s'escriminalitzava els influencers, no estava mirant el precio justo, ni estava mirant saber i ganar, ni estava mirant passapalabra. Aquesta gent estava mirant sèries a través de plataformes il·legals que no anomenaré, que continuen actives. Van canviant de nom, però continuen actives. Però aquesta gent ja no estava ahí. O sigui, s'ha creat ahí una batalla, i també des de la part dels influencers, també perquè s'han canviat moltes declaracions, s'han dit coses que no eren des de, per part dels mitjans convencionals, val? I tradicionals, que ja no tenen la rigorositat que suposava que tenien, si és que l'han tingut alguna vegada. I també des de la part dels influencers també s'ha creat com una barrera de no volem saber res de vosaltres perquè mos heu tractat mal. I trobo que està molt mal fet, està molt mal plantejat, perquè trobo que són dos punts avui en dia que haurien d'estar totalment connectats. Mira grans plataformes com HBO, Netflix. És una televisió, no para de ser una televisió a la carta, però una televisió. I mescla coses de tota la vida, igual a través de sèries com El Príncipe de Bel-Air, que estem ja, vamos, això està més fregit i refregit, en continguts novedosos, en una plataforma moderna i nova, i la televisió hauria d'apostar en aquest canal. Igual que els influencers també haurien d'apostar per crear un contingut igual de més qualitat, que hi ha molta gent que el fa, no dic que no, però un contingut de més qualitat, amb més rigorositat, llevant moltes fake news de pel mig, que es pot fer cachondeo sense fer fake news, ni difondre informació que confon més a l'audiència més del que realment ajuda, i crear un punt de connexió. O sigui, no vull que cap de les dues coses deixi de ser el que és, però que se'n podrien aprofitar una de l'altra, per descomptat. I ja ho estan fent, de molt mala forma, perquè estan jugant a la de anem a portar a tal influencer, a tal programa, per a rascar audiència d'ahir. O una persona famosa, un presentador tota la vida, va fer-se un canal de YouTube per a rascar i es donen compte que estan fora del seu joc i que ahí no són ningú. I el youtuber de 2 milions de seguidors a la televisió no és ningú, i el presentador que porta 10 anys en tele perquè dona audiència i fa números, s'obre un canal de YouTube o s'obre un Instagram o el que siga i no es menja pues, una merda parlant mal i clar. L'únic que clar, tu així estàs parlant també de, al final un influencer no deixa de ser un superpublicitari. Correcte. Jo estava més pensant en el sentit de l'audiència d'internet, que al cap i a la fi és major de la de la televisió tradicional, perquè jo, per exemple, no tinc un aparat de televisió en casa. Jo la televisió, diguem, tradicional, com vull veure-la, vaig a casa de mons pares. Clar, però sincerament, Francesc, persones com tu, persones com jo, de la nostra generació, per dir-ho d'alguna forma, hem arribat a un punt en què si no tens certs pensaments, tu poses qualsevol canal de televisió, qualsevol, ja no em refereix a ningú en concret, qualsevol. A mi m'agarren ganes de riure, però de riure per no plorar. N'hi ha molts programes que els poses i pareix que estigues en 1990, jo ahir no havia nascut, per l'amor de Déu, que falten les mamachicho per la tele. Per l'amor de Déu, falta Arevalo i Francisco, els dos agarrats de la mà per la tele fent algun programa i el Bertino es borneta i en pernil per darrere o alguna cosa. És molt cutre, no s'ha modernitzat per a res el contingut. No fa ni 2 o 3 dies vaig escoltar pels noticiaris, així a la notícia, llavors tu una supernotícia al noticiari, això jo no hauria pogut dormir sense saber-ho, perquè estava dinant, em va pillar ahir. Que un científic que juga al golf a nivell professional, que s'havia posat tot fort, havia estat anant al gimnàs, el cerebrito musculoso li va dir, cerebrito musculoso, 2020, senyores i senyors. Això és un comentari que això ho haurà dit, no sé, el Chiquito de la Calzada fa 20 anys perquè van descobrir algun ulleres anant al gimnàs, ho entenc, que és el context, pot fer gràcia, però ara avui dia, i ja no sols en canals com Antena 3, Telecirco i tal, o sigui, és que t'agarres el canal que t'agarres, inclús a casa nostra està passant. O sigui, i són coses que jo este blanquejament, no, borreu, tio, ja no demana que estigueu influencers, per l'amor de Déu, no estic dient això, no fem un circ ara també a totes les televisions, però serà que no n'hi ha persones joves en noves idees, en nous punts de vista, que poden donar un poquet més de frescureta? Perquè quan la gent es sorprèn quan ixen manifestacions de segons quina índole o ixen segons quines fonts de pensament que tornen a agarrar popularitat, més tirant cap a la dreta que es posa de ja fa massa anys que hauria d'estar soterrada i soterradíssima, i la gent es sorprèn, però com no van eixir? Com no van eixir si ens estan fent contingut pa ells? Ens engeguen la tele i és tot pa ells. Han vist que perdien una part del públic i no han fet per recuperar-la. Han dit, ah, val, vosaltres no esteu, no patiu. Xxt, per a vosaltres. Quan jo era menuda a la televisió,
dels canals de tota la vida, tenies 1.000 programes d'educació infantil i 1.000 programes supergraciosos o més informatius o més de, saps, de dibuixos animats, de riure't i ja està. I avui en dia els xiquets se'n tenen que anar a YouTube Kids. Hi ha 4 canals més que n'hi ha de 24 hores de dibuixos, que són tots, però jo ho veig i dic, però per l'amor de Déu. Dic, la Dora encara fa uns anys explicava algo i t'ensenyava algo d'anglès. Jo en la meva època, pues, jo què sé, el cuerpo humano i aquestes coses, però m'ha arribat a un punt en què la televisió tradicional ha dit, aquestes persones no em veuen, fora, m'oblida, ja no els faig contingut. Això tampoc em veuen, fora, ja no els faig contingut. I fan lo mateix una i una altra vega. Poses la tele fa 10 anys i les sèries que n'hi havien, els programes que n'hi havien, et puc posar ara mateix, de la tele actual, en 10 minuts que revise, quines són els programes que els han substituït. I fan exactament el mateix, en els mateixos continguts, els mateixos comentaris, i arriba un moment en què ja no vols posar la tele. Per a què? Si quan ho intentes t'endús cada galta a la cara que dius, però això és real? O sigui, és normal que cada vegada n'hi hagi més gent a les xarxes, perquè vull que entendre que cada volta n'hi ha més gent que obri els ulls i se n'adona que n'hi ha coses que m'està fent mal, m'està pensant mal i m'està dient molt mal, i que li m'està fent mal a molts col·lectius que no es mereixien això i no s'ho mereixen. Aleshores, que seguim donant veu a segons quins mitjans, que continuem fent aquestes tonteries, perquè podria dir una altra paraula, però no per si de cas, però si n'hi ha xiquets escoltant, que és normal que la gent se'n vagi a les xarxes. O sigui, no estan perdent audiència la televisió i els mitjans tradicionals, l'estan tirant. Li estan tancant les portes i estan dient no volem que tu vegues això. Perquè un dia t'insulta i el següent et demana perdó, així anant les dents en la boqueta xicoteta, i després continuo fent el meu contingut de merda, perquè és contingut de merda, i ahí ho sé molt, però ho he de dir, quin capritx. Aquestes coses m'enfaden. Ja que parles de continguts i de coses passades de moda, etc., quan lo de Arevalo tu estaves en sessió golfa o...? No, no era en Podríem, això en Podríem. Sí, ara es diu Podríem millor, que qualsevol diria que és un altre programa, però ahir no vaig destacar-me. No, jo ahir no estava. Jo ahir no estava i, de fet, saps què et dic? Que me n'alegre. Perquè moltes de les discussions que he tingut a nivell laboral de no estic d'acord en què es faci això, allò, este blanquejament, no som així Ariel ni una marca de lleixiu, jo conforme vaig veure que es començava, perquè va ser el primer programa de la seva temporada, jo segons ho vaig veure vaig dir, és que ja l'haverem tingut el primer dia, jo haurà vingut relaxadeta de l'estiu i ja va enfadar-me el primer dia, per això preferis que estarà a l'atur, moltes gràcies. I diguem, l'alternativa a això que acabem de descriure és l'aixeta, és a dir, l'autofinançar-se entre cometes dependre del teu públic. Exacte, o sigui, plataformes com l'aixeta, sí que és veritat que jo ara estic ahí, és una plataforma de micromecenatge, que així al País València sí que tenim molt ja assolit el Verkami, quan és algun projecte d'algun artista que ens encanta i li volem ajudar a finançar el projecte. I el tema del finançament continu era una cosa que així encara no s'havia tocat. Sí que és veritat que a nivell Espanya ja es començava a popularitzar molt a nivell de Patreon, YouNow i altres plataformes de pagament i tal, però encara no estàvem ahí tan estacats, i n'hi ha que reconèixer que tot i que la fama la tenen els catalans, els valencians també som del punt tancaet. Aleshores, això del micromecenatge continu jo era una cosa que no confiava massa de que així tinguera molta eixida. Quina és la meva sorpresa quan m'estaque ahir, es comença a crear contingut exclusiu per a la plataforma, a part del que ja crea de manera gratuïta, i em trobo que n'hi ha una comunitat esperant-me, i que n'hi ha una comunitat disposada a donar suport econòmicament, i si no és econòmicament, això queda molt clar, sempre es pot donar suport a l'artista que t'agrada, ja siga que crea podcast, com pot ser el cas d'este programa, o com pot ser el cas, saps, de qualsevol altre programa de ràdio, de vídeo, de lo que siga, compartint-ho, donant-li un like, un comentari, amb això també s'ajuda moltíssim. Però que n'hi hagi gent disposada a pagar pel teu contingut, això és una cosa que et puja la moral, els ànims i la motivació, que jo vaig al·lucinar. Jo com, per a mi entrar a la xeta, que ara fa just un any, fa poc més d'un any, una de les millors coses que puc fer, a part que estic més activa que mai. A mi fa 3 anys en dius, Sílvia, vas estar fent 2 vídeos a la setmana i un podcast, o 2 a la setmana també, i escrits, i és que a part després encara et quedarà rato per anar-te'n al Twitch o anar-te'n a YouTube i estar allí de directe de xarloteo. Jo diria, a mi que em doneu Red Bull per desdejunar. Però al final treus el temps. Si veus una resposta per part del teu públic, treus temps, d'on fas a falta. També és una responsabilitat. No, clar, exacte. Jo ara no em puc pegar conforme em pegava fa 2 anys, 2 mesos sense pujar res i lo, i ala, que contenta me'n vaig. Perquè sé que hi ha unes persones que estan esperant ahir un contingut. Així no, i tot he tingut temporades en les que pues, problemes d'ansietat, problemes personals, com poden passar a tu, a mi i a qualsevol, sobretot a mi. Doncs potser he estat un mes sense penjar res, com ha estat ara aquest estiu, perquè estava molt mal
i xica, necessitava disfrutar de les meves vacances. Ara he vingut, m'he posat les piles i m'he posat al dia. Vamos, els vaig fer un vídeo de 43 minuts, Francesc, i se l'han vist. Si això és una pel·lícula, a la pròxima faig tràiler del vídeo. Això en l'aixeta de contingut exclusiu? No, no, això a l'aixeta i de gratuït. Seria de gratuït, i dic, i ahir que se li vega qui tinga un rato per a dinar, sopar, i si voleu fer ahir marató, saps? Tens ahir 43 minutassos, jo xerrant sense parar, o sigui, això és una meravella. El que ho acabe, li convaliden el C3 de València, de veritat. O sigui, adjudicat. És viable viure del suport de la gent fent contingut en valencià, o...? A veure, no és el meu cas, però sí que conec a molta gent a la xeta que es treu un molt bon pessic a final de mes, eh? O sigui, a mínim que tinguin ja algun músic, algun escriptor, etc., que a part del que ingressen de la xeta, ingressen també de merchant, o de llibres, o d'algun altre producte, o de que fan concerts, el que siga. Just ara dels concerts, no? I molts músics s'han vingut a la xeta just perquè se n'han adonat que no poden dependre únicament dels ingressos físics. I això està molt bé, també, que li puguis donar suport no sols quan treuen disc. Xica, pues, també en el seu moment, perquè veguen que n'hi ha algú que creu en el seu treball. Jo, no, personalment, no podria viure del que faig per xarxes. Però n'hi ha molta gent que sí que sé que, escolta, no és que puguem viure en un xalet ahí, saps, a Calicanto, però que sí que es poden treure uns dinerets per a pagar-se despeses, rotllo llum, aigua i quatre coses més al mes. Jo durant molt de temps m'he estat pagant el que seria un lloguer, el telèfon, l'internet de casa del que he anat ingressant de xarxes, entre YouTube, aixeta, etc. Que ja és un pessic. Que ja és, avui en dia ja és, escolta. I del que fa la comunitat, diguem, de youtubers valencians en general i catalanoparlant en el seu conjunt, com veus el panorama? Així vinc en casc de ferro, disposada a endur-me totes les pedrades possibles. Una cosa que defense moltíssim des de ja fa molts anys, i m'agradaria que fora l'excepció, que fora jo l'única persona que ho diguera, però sempre he vist a la comunitat catalana, t'agarres la que t'agarres, molt més unida que els valencians. Què mos passa, valencians i valencianes, que pareix que anem a bregamos, anem a veure qui més, i no anem a fer pinya. I jo, per exemple, en Twitch, que és com YouTube, però sols de directes, per si algú no sap la plataforma quina és, jo estic ahí des de fa molt poc temps. Estic parlant de fa menys d'un mes o dos, no sé si potser tres, no sé, fa molt poc, des de l'estiu. La comunitat catalana que n'hi ha ahí ha sigut arribar un recolzament que de la nit al matí 200 seguidors i més gent que m'ha continuat seguint, subscriptors, gent que ha pagat per estar veient-me allí xerrant en directe, jo de les meves tonteries, i per l'amor de Déu, senyors, que això no és res editat ni res de qualitat, però allà estan. I gent que t'ha obert una porta i et donen consells i t'ajuden, i demani ajuda i m'apareixen 20 persones, i estan tots allà, i a veure quan quedem, i no sé quantos, ai, però a veure, si alguna vegada me'n baixem cap a València, anem a veure't. I si jo me'n puig a Catalunya, doncs de repente tinc cases doncs per tota Catalunya. I en canvi, he tingut l'oportunitat de tindre la mateixa comunitat en creadors de contingut en valencià, i no ha sigut la mateixa experiència. Ha sigut anar a veure qui li rascava aquí, qui anava a pegar-se pistoletades per l'esquena i ganivetades per a punta pala. I són coses que a mi m'han fet mal com a valenciana, perquè dic, per què hem de ser així? Que després és la primera que m'encanta criticar, però criticar de xafardejar, de ui, esta famosa ha fet això i aquest famós ha fet allò. Però entre rates, anem a pegar-nos entre rates? Anem a pel formatge, no? Però no. Jo així veig que no sap fer pinya. I no sé per què. I no ho sé. I per desgràcia, i en el sentit de, ho dic així, perquè tant de bo tinguem més pinya. Jo em porto molt bé amb molts creadors de contingut en valencià. Però per desgràcia sempre hi ha alguna poma podrida que no sé per què no es tira a aquesta gent. No se la fa fora. Es deixa que vaig consumint i que la gent bona vaig fugint. No perquè jo vaig fugit. No em considero gent bona. Soc ruïn, soc de la pitjor. Però conec a gent que val molt la pena, que s'ha allunyat de segons quines parts de comunitats, de creadors, per alguna poma podrida que no han sabut extirpar a temps i no volen extirpar-la tampoc. O sigui, la volen deixar ahí? Doncs bé. En canvi, en la comunitat catalana, a la mínima que algú se n'han passat així un poc, de tindre així un poc més de maldat, que han sigut voltes comptades per a tota la gent que són, que estem parlant de més de 200 streamers, que es diuen prompte, se li tallen els peus en seguida i se li posen les idees i les formes clares, i que si vol formar part de la comunitat, un respecte, unes formes i un saber estar. I això són coses que així no les he vist. També igual perquè no sé si no estem prou organitzats i per desgràcia em sap molt mal portar a nivell polític. Però a nivell polític, durant molts anys, he vist el mateix.
I a nivell de la llengua, el respecte que els valencians li tenim a la llengua respecte al respecte que li tenen els catalans a la llengua, he vist lo mateix. No sabem fer pinya, no sabem defensar lo nostre i després mos passa lo que mos passa. És curiós el que contes. És curiós. Per tancar en... Per no tancar en esta conclusió, vaig a per intentar buscar altres conclusions, el cas de Miquel Montoro anem a analitzar-ho també, no? Perquè en definitiva el background és semblant al teu, en el sentit que no deixa de ser una persona que parla de la seva realitat, en el seu cas una realitat encara més rural, i diguem, sempre està ahí el, sobretot, ixe debat, no? Entre monetitzar, no monetitzar, és viable ser youtuber en català, no és viable... Com has viscut tu? O sigui, com interpretes el que ha corregut ahir? A veure, el que ha corregut ahir, tinc una xicoteta reflexió que afegir abans de dir el que realment pense, perquè jo el Miquel Montoro, tot i que el seu contingut, igual jo no em sento identificada com a viewer, com a user, com a consumidora, com li vulguis dir, una cosa he de deixar molt clara. Quan la gent es vol dedicar a alguna cosa i vol guanyar-se la vida en això, va anar-se a lo que més li paguen, i ja no a lo que més li paguen, sinó a on li paguen. Jo hi ha hagut moltes marques que m'han oferit fer una publicitat, un tal, fer un post, el que siga, fer una campanya en tal marca, i la volen en castellà, i jo dic, i per què m'ho demanes a mi, carinyo? I després n'hi ha moltes marques que fan contingut en valencià, que és el que a mi més em toca la moral. Marques valencianes que fan contingut en valencià, que etiqueten els seus productes en valencià, que ho rotulen tot en valencià, les seves xarxes les porten en valencià, i després agarren un influencer que té 5.000 seguidors i en tenen un, els mateixos seguidors i amb més proximitat al públic que pot ser el seu client, i agarren a uno que ho fa en castellà tot, que totes les xarxes les fan en castellà. Aleshores, això no és perquè no, s'ha de contractar la gent de la terreta, no vull dir això, em refereix que és normal que molts influencers, quan arriben a cert punt, perquè tenim a molts youtubers valencians que són valencians però parlen en castellà als seus canals de YouTube i tenen milions i milions de seguidors. Per què? Perquè si ja de primeres, tu quan es comences, ninguna marca està disposada a tendir-te la mà, ningú està dispost i està esperant a pegar-te una espitjona cap amunt, si no és en castellà, en valencià vas a menjar-te els mocs. I el Montoro, massa lluny ha arribat en català, massa lluny. Perquè el pobre xiquet, altra cosa és que ens destaquem en quina edat seria recomanable arribar a aquest nombre de subscriptors, ells no ho han triat. Seus pares estaven fent una cosa que el xiquet li feia feliç. Han arribat a un número de seguidors que dubte que hi haguera una estratègia de màrqueting i que estigueren preparant-ho. Que va decidir fer contingut també en castellà, ho troba totalment lícit. Tu trobes que a mi ara, jo sóc una defensora de la llengua des de lo més profund del meu cor, però tu trobes que ara m'apareix algú per ahí i em diu, 2.000 euros al mes? I a part del contingut que fa, si el vols continuar fent allà tu, un vídeo en castellà. Mira, i te hablo castellano, però... però com si fos la meva llengua materna. I això és així, no? I és un xiquet que no sé l'edat que té, trobo que pareix més jove del que és, no ho sé, però pareix molt xiquet, que òbviament si pot aportar ara, si ara és el seu moment de treure els diners d'ahir i poder tindre una replegaeta pel dia de demà quan siga major i que els pares li ho puguen guardar i tal, i que li puguen gestionar de manera responsable, com trobo que n'està fent, perquè el xiquet jo no el veig gens pujat per al que podria estar, que altre xiquillo en aquesta edat, ja no perquè siga de camp ni res, un altre xiquillo en aquesta edat avui en dia en aquests seguidors, vamos, en les cadenes d'or i les ulleres de sol que pareixeria que fora, vamos, un rockero però des de la bona època dels 80, saps el que et vull dir? Aleshores, contingut en castellà sí o no, el que t'avellisca, a mi a diari n'hi ha xiquetes i xiquets, i més majors també, que em diuen, ai, vull començar un canal de YouTube, em recomanes fer-ho en valencià o en castellà? En què t'expresses millor? En què vols fer-ho? Vols fer-ho com un negoci? En valencià perquè ha triomfat el Miquel Montoro, que no n'hi ha xiquets fent el graciós en castellà? Clar que n'hi ha, però en valencià no. Aleshores, en valencià no vas a tindre tanta competència de primeres. I una vegada triomfes, vas a passar-te al castellà, vols fer-ho? Fes-ho, és un negoci per a tu, fes-ho. Però també em sabria mal que gent que ha arribat ahir per arribar en la llengua que ho ha fet, que li donarà l'esquena. Jo que Miquel Montoro faig vídeos en castellà no em molesta. Mentre continuï fent el seu contingut en català, si fos seguidora seua, no em molestaria. Si jo ara de repent haguera de firmar alguna cosa i fer vídeos en castellà, que els he fet? És que jo els he fet, o sigui, no m'amague. Si em pagaren X per fer vídeos en castellà, clar que es faria. Però jo personalment, si tinguera el temps, continuaria fent-los també en valencià. Perquè és, primera, el que m'ha portat a estar en aquest moment com per a que m'hiciera l'altra oportunitat i perquè és en el que crec. Però, per exemple, si ara hi ha una... Pues no hi ha gamers en català, que si firmaren un contrat en Sony i els diu, us pague tant, si ho feu en castellà,
en xino mandarín. Doncs faria jo si fes la falta. Jo perquè he estat molt lligada a la llengua des del meu contingut més primerenc. Però si el meu canal es dedicara a fer make-up tutorials o a fer reviews de productes de maquillatge i de cuina, o em dedicarà a fer com molta gent i contar què compro quan vaig al Mercadona o al Lidl o el que siga, què més em donaria a fer en un altre idioma? No m'estarien veient pel meu idioma, diguérem. O sigui, ahir jo veig totalment lícit que si de repente em contactara, jo què sé, una marca de maquillatge superprestigiosa, em diu, xica, aquests teus vídeos de maquillatge és una meravella, vol dir que es facis en anglès o en xinès o en lo que siga. Clar que ho faria, però aquí volem enganyar, són diners. És molt fàcil des de fora, quan no veus la feinata que n'hi ha darrere, dir, oh, venut? Jo ja voldria vendre'm jo al preu que s'haurà venut ell, per favor, on firme. Però clar, també tindré en compte que per molt que n'hagi diners de per mig, no s'ha de deixar de banda la teua llengua. I també em fa molta gràcia de molta gent de, ai, el Miquel Montoro parla en castellà, un assassinat a la llengua. Ja no n'hi ha més influencers en català, ja no parle per mi, però serà que no n'hi ha. De les illes, catalans, valencians, de per tot arreu. Pues no n'hi ha gent fent vídeos, xicos, deixeu-lo pobret, ell ha tingut el seu moment, deixeu-lo que triomfe, que guanyi diners, ha anat a la resistència, deixeu-lo tranquil, envieu-mos als altres. Jo m'apunto a això de fer un gaming en xino mandarín. Això. Ara crec que esteu fent, no? En 3-10 vam fer una prova, no? d'un gaming. Exacte, la vam fer a finals de setembre, que preferís no comentar els resultats de les traïcions i tota la sang que va haver per mig. Però la veritat és que, veus, si no fora, per exemple, per 3-10, és com eixa amiga conciliadora del grup, que és amiga de totes. Doncs al final 3-10 acaben siguent els que són col·legues de tots i mos acaben juntant per a coses com aquesta, que molen moltíssim, i espera que en fem moltes més, perquè n'hi ha molta venjança encara per repartir. Molt bé, deixem en eixa conclusió esta entrevista. Sílvia, moltíssimes gràcies per haver vingut amb nosaltres i compartir les teves reflexions. A vosaltres per tindre'm així, tot un plaer. Escoltes, un programa de la Xarxa d'Emissores Municipals Valencianes.